Benvinguts a la llibreria del Siglo, benvingudes i benvinguts a la llibreria del Siglo. Avui us oferim un concert de jazz amb aires llatins. Ja fa uns mesos que vàrem poder gaudir d'un concert amb els mateixos aires de la mà, aleshores, del grup Colors Latin. Un grup format per diversos músics, entre els quals el Guim García, el Gap Balaix, un dels millors saxos alts de l'escena jazzística peninsular i gran ballador de salsa. El Guim es va formar a Berkeley i en tornava a enlluernar a tothom, formant part de multitud de grups com el de l'Albert Bové Quintet. Aquell dia vaig comentar en què consistia això del Latin Jazz i recordo haver parlat d'en Jelly Roll Morton, un dels pioners del jazz allà a la vella New Orleans. Ell ja parlava de l'Spanish Tingle, fent referència a la relació entre el món del jazz i les influències rítmiques de la zona del Carib. El Latin Jazz, doncs, només és la relació entre la música afrocubana i el jazz, esdevenint bàsicament una música sincopada. La figura rítmica que aglutina l'essència d'aquesta música s'anomena clave i sona més o menys així. Això és el clave, eh? És la figura rítmica del Latin Jazz. No vull sentir a ningú que se me'n foti allà dintre, eh? Ei, escolta. No vull sentir a ningú. Vale, continuo. De fet, aquesta figura rítmica, que té moltes variacions d'aquest patró, necessita elements de percussió i així vam veure com músics percussionistes com Machito sorgien a la illa de Cuba formant part de la big band de Mario Bauza i entraven a formar part de les orquestes de jazz a ser la de Dizzy Gillespie, una de les primeres en integrar-los. Avui no ens calen els percussionistes, ja que en Ricard Roda inclou en la seva bateria alguns dels elements necessaris. Ell és tot un expert en això de la percussió, ja que es va formar amb percussionistes com Carlos Molina i Daphnis Prieto i forma part de diversos grups afins al tema com és Guarambique, etc. En el món del Latin Jazz hi ha alguns dels millors saxofonistes actuals com Paquito de Rivera, saxo alt. De tenors també n'hi ha i per això avui nosaltres contem amb el gran Xavi Figuerola, saxo primer de la Barcelona Jazz Orquestra, líder del seu grup quartet, del seu propi quartet, i embolicat en incomptables històries musicals. De pianistes també n'hi ha i n'hi va haver. I ara hauríem de recordar-nos del traspàs a l'altre barri del gran Bebo Valdés, tot i que ens queda el seu fill, en Chucho, els Palmieri, etc. etc. Nosaltres tenim el Xavi Algans, pianista... Sí? Nosaltres tenim el Xavi Algans, ara m'he perdut, aquí. Nosaltres tenim el Xavi Algans, pianista figuerenc de Figueres, ànima de diversos grups amb aquesta figura rítmica, el qual ens va acompanyar no fa gaire integrant el magnífic quartet de la nostra estimada Susana Sheyman, pianista de la desapareguda Big Band de Terrassa, on, a més de retallar teixits a Terrassa, van retallar també la pròpia Big Band. Els baixistes en el Latin Jazz són d'allò més important, ja que combinats amb bateria, percussió i piano formen la secció rítmica bàsica i fonamental. Un dels grans va ser Cachao, contrabaixista important de l'època daurada, i Cubà, com tants d'altres. El nostre baixista és en Pepo Domènech, especialista en aquest estil, el qual ha estat integrat en combos de Latin que vol ser com el del gran percussionista Pedrito Ruiz i forma el trio amb el Xavi Algans i el Ricard Grau. Guim García, Xavier Figuerola, Xavi Algans, Pepo Domènech i Ricard Grau són Afro Blue. I avui ens presenten el seu darrer disc anomenat Don't Stop. Aquests discos que veieu aquí és el disc que presenten avui, és Don't Stop, que vol dir no paris.
Tots ells han tocat amb alguns dels millors músics internacionals, són docents, que vull dir educadors musicals, i han tocat en diversos festivals de jazz i en clubs com el Jamboree, el Jazz Club Vicentina i la Nova Jazz Cava, per comentar-ne només uns quants. També tenim doncs la formació al complet i només dir-vos que us prepareu per bellugar el cos i si pot ser tot sencer i si no, de cintura cap avall, drets i ballant. Preparats que això comença, benvinguts a Afro Blue, Guim García, sisplau. Nois, que ja s'ha acabat, ja podeu sortir. Guim García, Xavi Figueroa, Xavier Olanski, Valorent, Ricard Grau. Thank you.
gràcies per consumir cultura. Bueno, consumir és un verb que no, tampoc no és gaire maco, no? Ara no sé, no en trobo cap altre. En tot cas, gràcies per venir al concert que ens proposa la sala El Siglo de Sant Cugat. És el primer cop que amb Afroblu toquem aquí i esperem que no serà l'últim. Estem realment molt contents de fer-ho. Avui és un concert bastant temàtic d'un disc que estem presentant en aquests últims mesos, un disc que va sortir fa 3-4 mesos i que es diu Don't Stop. Allà bueno, hem fet una mena de collage, amb una mena d'acte artístic amb aquest faristol de pintura perquè veieu de què va la cosa. I hem començat aquest concert amb un tema que es diu Afroblu i continuarem amb un altre d'aquests temes que estan al disc, un tema més tranquil que es diu El Retorn.
per aquí, ens anem a anar, sense un altre. Sense continuar, Xavier Figuerola. A la bateria tenim a Ricard Grau, Ricard Grau. Baix elèctric, Pepa Domènech. I el piano són Xavier Algans, gràcies. Això és Afro Blue. Bé, penseu que totes aquestes notes, exactament les mateixes, les vàrem gravar en aquella gravació que teniu allà mateix a la venda, per un preu absolutament mòdic, irrisori, és de... En fi, no us el diré, és de broma, és un preu que és de riure, i em fa quasi cosa dir-ho, no us el dic. I el podeu adquirir magníficament abans de sortir, veureu que tindreu com un imant que us portarà cap a aquell faristol, i bueno... Fins i tot, potser algú marxarà amb 4 o 5 i arribarà a casa i no sabrà doncs, com ho ha fet, no? Què haurà passat, com explicar tot aquest misteri. Sempre el podeu regalar a algun, no sé, algun cosí o alguna tieta o algú altre. Bé, anem ara a continuar amb un altre dels temes que està en aquest disc, que es diu En sense swing.
Concerts seran en dues parts, perquè tots els que us heu acabat de veure pugueu anar a la barra com uns possessos i atabalar aquella noia i demanar-li 30.000 coses a la vegada. No, diu que no. Bueno, 30.000 però una darrere l'altra, diguem. Bé, anem a fer un clàssic d'aquest grup, és un tema antic. Afro-Lu, pels que no sapigueu, és un grup que està en marxa des de fa bastant temps, des de l'any 99, que dintre del que seria el món del jazz o del jazz a Catalunya us prometo que és una longevitat extrema, som una mena de dinosaures, perquè som el mateix grup i els mateixos membres des de l'any 99, o sigui que estem aviat farem 15 anys de vida i per tant tenim una trajectòria i uns treballs al mercat. I un dels temes que ens agrada més i que no podem deixar de tocar és un dels clàssics de Joe Zawinul, que en pau descansi, i que es diu Berlin, de la seva època gloriosa, no? Anem a fer per la de Joe Zawinul.
Bé, gràcies, això ha estat un homenatge al gran Joe, al gran Joe Folio. 10 minuts de descans i tornem per la segona part. Fins ara, gràcies.
Això era un tema, una composició pròpia que es diu Supermind. I vam fer un altre tema, una balada que també està en aquest disc, que es diu Allò Friu. Abans de fer-la, agrair que abans se'ns ha oblidat de fer-ho i no ens podem oblidar de les coses importants. I una de les coses importants d'aquesta nit és donar l'agraïment als senyors i senyores del Club de Jazz Sant Cugat, que s'esforcen, que programen, que s'ho curren, que tenen la seva pàgina web i que porten la música aquí un cop al mes i que fan tot el que poden perquè el jazz estigui viu. O sigui que els hi podríem dedicar un aplaudiment fantàstic. Perquè hi hagi aquesta comunicació tan bestial entre el públic i els que estem aquí dalt, representa que hi ha d'haver algú que ens organitza, ens posa d'acord i diu, mira, tal dia vens aquí, llavors tu puges aquí dalt, i el tècnic de so, al qual també li agraïm la feina, i totes aquestes coses les fan unes altres persones que ens posen d'acord perquè estiguem aquí. Bé, anem a fer Allò Friu.
Thank you.
Anem a fer ara una de les versions de les que gaudim de fer en aquest grup. És un tema de Michael Jackson antic, de final dels 70, no sé exactament de quin any. Bé, un tema amb un títol molt llarg que era Don't Stop Till You Get Enough. I res, anem a fer això, a veure si us agrada. Michael Jackson, us agrada? Quin entusiasme. No sé, digueu la veritat, us agrada Michael Jackson? Sí! A mi mola, tio. Bueno, aquell senyor d'allà, sí, perquè diu que se l'ha vist amb un somriure sincer, la resta, què voleu que us digui? Tampoc no... Us agrada Michael Jackson? Sí! Yeah.
Bé, un aplaudiment per Xavier Figuerola, Sexo Fontenor. El Sexo Bonato, Quintxe Balasc. Ricard Grau, la bateria. Pepa Domènech, baix elèctric. I Xavier Gaspiano. Hem despedit aquest bonic concert amb un hit de Bobby Hebb que es diu... Ah, aquest no és de Bobby Hebb, és de... Eugene McDaniel, em penso que diu... I... que es diu Feel Like Making Love. Allarga, allarga. Espero estar millor i no haver de fer tot això, però ara doncs encara estic una mica malament d'aquí de la testa. Aquests també déu-n'hi-do lo fatal que estan. Aleshores, doncs bueno, us volia explicar diverses coses. Una, aquesta. Dues, que no sé si ho sabeu també, però Afro Blue sempre acaba els seus concerts amb fent treballar la gent. O sigui, no és un concert que tu vinguessin aquí, t'asseguis i paguis l'entrada, no sé què, sí, molt bé, però a més heu de treballar aquí. S'ha d'afinar, s'ha de ballar, la gent ha de fer coreografies. Heu portat les vostres disfresses? Esteu a punt? Perfecte, aviam, afinació. Pa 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 p
bam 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 bam
allà tocant per vosaltres. Tenim aquí aquell disc que el podeu adquirir molt barat, sembla que val 10 euros. També tenim aquestes ulleres Afro Blue Sunglasses, que també són molt barates, 15 euros. Què us sembla? Eh, ha, shake it off, yo, shake it off, one, red, three, three, four, three, one. Aha, yo. Coneixeu un músic que viu per aquí? Aquestes ulleres, de veritat, no us les compreu perquè són un taladro, eh? A veure si en trobo unes altres perquè... No m'hi veig, amb això no m'hi veig. Ara, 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 hola! Què tal, com esteu? Escolta, podríem fer una cosa. Convidar uns músics que conec per aquí, que ho fan bastant bé. Un seria, per exemple, Matthew Simon a la trompet. Segur que el coneixeu perquè és veí vostre. I fa poc que va tocant aquí i m'ha dit que va tenir més públic ell que nosaltres. Ah! Estem embranyats! Estem embranyats! Això no podem consentir! I per això ara l'hem adaptat a que pugi i demostri si realment sap tocar aquest instrument. Perfecte, aquest seria un. A més, aguantarem la família que també hi ha per aquí, molt a prop, veí de les Fonts, el Nan Mercader, que igual, no sé, podries pujar i veiem si deixem algun ferro aquí perquè toquis. Nan Mercader, la percussió! Ahà! Yeah! Xup, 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 xup. Hi ha una altra gran música a la sala, a part d'altres que igual no conec, i sou la Polla amb Vinagre. Hi ha un segur. Què? Que és Jimmy James, el saxo tenor. Aquest sí que és autèntic, autèntic o bo, no, oi? Aquest ens ho veig aquí passades al punt. No sé, m'ha dit que no ha portat cap instrument, però igual pots pujar i tocar el meu alto. O, no sé, o si voleu venir amb la teva parella i ensenyar-nos a ballar aquí. Oi, qualsevol, dale! La dona del Jimmy, si vol venir a ballar, ensenyar-nos aquí a WhatsApp. Ai, ai, perfecte. Això es posa bé. Podríem començar per un solet de Matthew Simon. I, quan vulguis. Thank you.
desnonats aquí, Sant Cugat encara no estem desnonats, o sí? Sí, cadascú vol anar a casa seva, relaxar-se, posar-se el disco, ja ho veus? Aquest que no heu comprat? Té un augment de què? De què estem parlant? De sexe no, eh? Escolta, això del sexe m'han dit que va molt malament. De veritat. Es veu que és molt més aconsellable tenir pasta. Són les últimes recomanacions del meu metge. I jo li estic fent cas i, bueno, em va bastant bé. No sé, marxem, cadascú a casa seva? No! Fem unes votacions, us agrada la democràcia? No! Vinga, bona democràcia. We'll be right back.
part dels Jimmy Jenkins i el Jimmy Jenks i el Matthew Simon, a la seva la parella del Jimmy Jenks, que és la el Cachao que he comentat abans, que era aquell cubà tan famós de la percussió, era el seu tio, el seu oncle avi, o sigui, un aplaudiment era la Georgina, el Cachao era el seu oncle avi. Un record pel Cachao. I dir-vos que el proper concert serà serà un divendres, no podrà ser el maig, no podrà ser un dissabte, d'això ens estalviarem el futbol, que això sempre va bé. Haurà de ser un divendres, no sabem la data encara, em sembla que serà el 17 possiblement, el 17 de maig. El que no sabem és el grup, ja us ho direm això per correu. Moltes gràcies per venir, bona nit i bon jazz. Avui bon Latin Jazz, bona nit.